Bueno, Urbindo, ¿qué sensaciones tienes después de tu liga? Vale, tu primera liga, ¿no? Ah, te he preguntado a ti. Bueno, la misma que el año pasado, ¿no? Mucha felicidad y bueno, ahora queda lo importante que es la Champions. Y nada, da gusto celebrar esto un año más y con gente como vosotros aquí. Bueno, i tu, David Balaguer, que estàs content o estàs trist avui? No, estic molt content i bueno, és una lliga que hem guanyat abans que l'any passat, no? ¿Estás contento con el partido que has hecho, sí? Claro. I tu què? Bueno, com sempre, no? Sempre que es guanya un títol, doncs, molt content, feliç. Un no es cansa mai de guanyar, no? Crec que és molt important. Amb el grup que tenim, amb el vestuari, la gent que tenim aquí és excepcional, per tant, molt contents. Bueno, encara queda molta temporada, queda la Champions, que és el gran objectiu. Ara, dintre d'una setmana i 15 dies, tenim 2 partits importantíssims. Necessitem el Palau apreti a tope perquè són bàsics. Que estigui ple, no? Que estigui ple, que apretin, que quan estan amb nosaltres ens venim a dalt, som un jugador més i es nota durant tot el partit.